Benvinguts un dimarts més a aquesta tercera edició dels 5 cèntims de creació local que aquest any dediquem als arquitectes i a l'arquitectura. Acabàvem la setmana passada recordant a l'arquitecte Jordi Masgrau com una persona amb una gran estima per Banyoles, apassionat per la seva feina i que aconseguia fer les coses quotidianes de forma extraordinària. Avui tenim una sessió molt especial perquè, tal com va comentar l'alcalde el primer dia, parlarem d'en Jeroni Moner, un arquitecte del qual podem gaudir diàriament de la seva experiència, la seva saviesa, la seva professionalitat i el seu coneixement. I desgranarem la vida d'en Noni, que segueix treballant en projectes relacionats amb el patrimoni històric, arquitectònic i paisatgístic de la ciutat i que té un bagatge cultural, social i esportiu importantíssim a Banyoles amb tres persones molt properes a ell, la Rosa Llup, l'Arcadi Pla i en Josep Fallís. Comprendreu també que per nosaltres, per la relació que hi tenim, ens faci molta il·lusió presentar-vos aquesta jornada i sobretot que ell ens hagi pogut acompanyar. Com sempre, abans de començar, en Pau ens farà una breu explicació de qui és en Noni, un relat que en aquest cas hem compartit amb ell. En Jeroni Moner Codina va néixer a Barcelona el 30 de novembre del 1940. Fruit de la vinculació familiar amb Banyoles, va passar els estius de la seva infància ben a prop de l'Estany. És el mateix Estany on uns anys més tard, a la piscina entre els Banys Nous i els Banys Vells d'en Paco Figueres, que comentàvem aquests dies, destacarà com a nedador i waterpolista a les files del Club Natació Banyoles, aconseguint 3 campionats d'Espanya i la participació en 3 Copes d'Europa de clubs. Amb la selecció estatal hi jugarà un total de 29 ocasions, tot i que tots els integrants són catalans, tal com en deia l'altre dia, destacant la seva participació al torneig de les 6 nacions i als campionats d'Europa. Compagina la pràctica esportiva amb els estudis d'arquitectura que, com en Paco Figueres i en Jordi Masgrau, comença a la Universitat de Barcelona, però que els acaba a la ja inaugurada Escola de la Zona Universitària de Pedralbes. El canvi de ubicació consisteix en l'entrada d'una nova generació docent que facilita l'adequació de l'ensenyament a les exigències del moment. En el projecte final de carrera d'en Noni, una piscina amb vestidors, queda palès el canvi del llenguatge. Només fa falta recordar els projectes que ensenyàvem l'altre dia d'en Paco Figueres i també la seva passió per l'esport. Acabats els estudis, haurà despatx professional amb els seus companys d'estudis, Gabriel Mora, Albert Illescas i Albert Illescas. De fet, segons m'ha explicat aquest matí, treballen junts ja des del 1964 i realitzen la seva primera obra a Badalona el 1965, encara com a estudiants. El 1971 s'estableix a Banyoles, on encara avui resideix, casat amb la Dolors Bramont. Els primers anys, però, se'ls passa entre Banyoles i Barcelona, on desenvolupa la tasca de professor a l'Escola d'Arquitectura. En aquestes fotos el veiem juntament amb Elias Torres i en Lluís Vilà preparant una exposició al vestíbul de l'escola. Amb Albert Illescas construeix la Casa Vilanova Collell, a la cantonada del passeig Mossèn Constants i al carrer Bertran Sansó. L'únic edifici catalogat del Bacomomo, Comitè Internacional de Documentació i Conservació d'Edificis del Moviment Modern, a Banyoles. D'aquesta època també són la Casa Masgrau Joanola, al costat de la Font Pudosa, la Casa Agustí Soler, al davant de l'Estany, prop dels Banys Vells, i la Casa del Mirros, a Usar, entre moltes d'altres. Les oficines i magatzems i també la galeria de mobles parades en el carrer Mossèn Jacint Verdaguer, comunicant el carrer Divina Pastora, i els habitatges del carrer de la Rambla, que destaquen per les diferents i enginyoses solucions de les seves finestres i persianes basculants, així com per amagar en el soterrani un dels locals més alternatius i divertits del moment, l'Esquinçat, fet en col·laboració amb l'artista Lluís Güell. Amb aquest mateix ja va col·laborar, a més, organitzant diferents exposicions formant part del grup 363. I que seria el precursor del grup TINU, sorgit el 1971, com a contrapunt cultural, artístic i alternatiu al Mundial d'Esquí Nàutic que es va disputar aquell mateix any a l'Estany i que fins al 1973 va organitzar exposicions a la reformada llotja del TINU.
També va formar part del grup TIN2, que va diferenciar-se per una actitud més d'anàlisi, reflexió i crítica. Ambdós grups van sobrepassar els límits comarcals, convertint-se en una referència internacional. Aquí els veiem després d'una intervenció a Prades. Veiem en Noni, en Josep Riera i en Lluís Güell. L'activisme cultural el porta a participar activament a la vida política i en tot allò que afecta l'urbanisme, l'estudi i defensa del patrimoni arquitectònic i paisatgístic. Per aquest motiu s'uneix als centres d'estudis comarcals des del 1977, essent el president des del 1994 fins al 2011. Va ser fundador i membre del Consell de Redacció de la revista local El Vegan, que aquests dies en el marc ens ha servit molt per buscar informació dels col·loquis que hem anat presentant. Juntament amb en Josep Riera i amb l'avui present Arcadi Pla, investiga extensament l'arquitectura de la Masia Català. I a més, imagino que avui l'Arcadi ens en parlarà més detalladament. Aquesta foto és d'aquest matí en el seu estudi, que com veieu, hi ha molta cosa a explicar. També investiga l'arquitectura medieval i gòtica del Pla de l'Espanya de Banyoles, dirigint el pla especial del nucli antic d'aquesta barrera. No només investiga, sinó que també treballa en diferents intervencions del patrimoni arquitectònic, com per exemple la reforma de la Pia Almoina de Girona, també amb l'Arcadi Pla i amb Benet Cervera, la reforma de la Casa Coll a la plaça de la Font d'aquí a Banyoles, i diferents intervencions i ampliacions a la Pia Almoina, fins a l'avantprojecte de l'ampliació que es construirà properament. També fa el passeig de Fora Muralla de Girona. L'elecció de Banyoles com a subseu dels Jocs Olímpics de Barcelona obliga la ciutat a repensar i endreçar el front d'estany on es desenvoluparan les proves de rem. L'atractiu i l'optimisme del moment es canalitza en multitud de projectes de renovació no només de l'estany, sinó de l'urbanisme de la ciutat i dels seus equipaments. A la foto podem veure en Noni i en Pep Riera, amb en Rafael Manuel i l'arquitecte americà Peter Eichmann, observant la maqueta de l'hotel de la Draga que aquest darrer havia de construir. L'equip local, format per en Noni, en Pep i en Joaquim Figa, proposa una nova secció de la vora de l'estany, que inclourà un nou carril bici, jardins i enllumenat junt als històrics plataners del passeig. Aquí veiem com era abans la reforma. En el moment d'organitzar-ho. I un detall de la lluminària que va dir juntament amb en Pere Roca. També construeixen la pesquera Guardiola a la Draga i la nova pesquera de Mala Gelada, que servirà als jutges per a controlar la sortida de les proves de rem. I acabo amb dos equipaments culturals de la ciutat. El Teatre Municipal, fet en col·laboració amb en Lluís Pau, i l'estudi de l'Oriol Boigues, en Josep Martorell i en David Macay, i l'edifici que ens acull avui, l'Ateneu i l'Auditori de Banyoles. I ara sí que ja acabo amb aquesta cita del pròleg de Rafael Moneo en el llibre dels inventaris de Noni. Rafael Moneo és Premi Pritzker d'Arquitectura i va coincidir amb en Noni com a professor a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona. A pesar de disponer d'una obra tan extensa, Jeroni Moneo no cae en la indulgencia conciliatoria cuando sirve como profesional a sus vecinos. Muy al contrario. Mantienen todos los encargos un compromiso admirable con la arquitectura como hecho cultural. Hasta me atrevería a decir que hay en su obra un optimismo encomiable que le lleva a creer que la arquitectura es condición necesaria para una vida social saludable. Dando muestras de una consistencia notable, la persona de Jeroni Moneo disfruta de los mismos atributos que su arquitectura. Si su obra es amplia y diversa, su talante siempre es también libre y generoso, siempre dispuesto a dar una mano a todo colega joven que se le acerque. Gràcies, Noni. Moltes gràcies, Pau. Ara sí, entrarem a buscar aquesta visió transversal de Noni amb una primera ronda d'intervencions. Començarem parlant dels aspectes més personals i familiars i ho farem amb la Rosa Llu, a qui agraïm moltíssim que ens acompanyi després d'uns dies molt intensos. La Rosa Llu Bramon és professora d'Història Medieval de la Universitat de Barcelona. És especialista en Història dels Remenses i la Història Rural de les Comarques Gironines. És membre del Centre d'Estudis Comarcals de Banyoles i la filla de la Dolors Bramon, esposa d'en Noni.
Rosa, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies, doncs. Bé, gràcies, bona nit a tots. Gràcies per deixar-me parlar d'aquest acte. I en Marc deia, no, venim d'uns dies molt intensos, però us haig de dir que he fet coses complicades a la vida, però jo crec que cap tan difícil com aquesta. Cap tan que em costa tant de fer, perquè com separes, no?, la persona del que t'han demanat parlar, perquè a més m'heu demanat parlar de la faceta personal del Noni, cosa que faré encantada, però que pel que estic veient aquí hi ha moltíssima gent que podria parlar també de la faceta personal del Noni, perquè el Noni, els que el coneixeu tant o més igual, no cal que comparem, sabeu que una de les coses que el caracteritza és la generositat i és el fet de donar-se a tothom i d'estar disposat sempre per tothom, ho deia Marc. I ara deixarem la part sentimental, perquè si no, no acabarem bé, o no acabaré jo bé, perquè a més es veu que fa una lana a la ve, que no hi sigui aquí avui, perquè en alguns moments potser semblava que no hi seria i avui és aquí, vull dir que no seria aquí present. Ara que ningú pensi malament, i realment és un gran goig, saber que avui som aquí i que em sap greu, Noni, perquè no veus tota la gent que estic veient jo. A molts els conec i a molts els que jo no conec els coneixes tu. I per tant, vol dir que tens tota una sèrie de gent que està al teu costat i que t'envolta. A mi m'agradaria ara, per intentar també posar una mica de distància, fer una, no sé si serà de defensa de la paraula o una reivindicació, perquè tots tenim el nostre ofici, tots som corporatius, cadascú amb la seva feina, cadascú amb la seva feina és corporatiu, i el Noni és indubtablement un arquitecte, però jo, que soc professora d'història i crec que no seria l'única que hi estaria d'acord, no podria deixar de dir que has fet una gran feina de coneixement històric, no només de Banyoles, sinó de tota la comarca i de terres de més enllà. I per tant, tot i el corporativisme que ens caracteritza i que creiem que només podem fer història des de les universitats o des dels grans centres de recerca, doncs el Noni és la prova que es pot fer història des d'allà on sigui, sempre i quan la vulguis fer bé i te l'estimis. I es nota molt també, en el seu cas, que treballa coses que s'estima, coses que vol conèixer. De fet, els que l'hem llegit o els que hem tingut sort d'escoltar-lo, que són molts de vosaltres, veureu que també el meu entendre, i potser alguns estareu d'acord, una de les altres coses que tens en Noni és la passió. La passió per tot, passió per la vida, entre altres coses que ens està demostrant ara mateix. La passió per tot. I una mica aquesta sensació, i potser l'Arcadi en parlarà, i no ho sé, jo entenc així els seus estudis sobre la masia, no? És a dir, comences a treballar una masia i com pots tocar una masia si no saps que aquella casa té una història, que aquella casa té una vida. Perquè a més les masies, i les coneixem molt bé gràcies a Noni, gràcies a l'Arcadi, gràcies a Gep Riera també, però les masies es van fent a mesura que vivim i tots els que hi heu estat en una casa pagès sabeu que la casa està permanentment en construcció i per tant respon a unes necessitats molt clares d'aquella família i d'aquell moment precís en el qual es fan les obres. I per tant per mi és voler entendre la casa per dins i per fora, no només l'estructura sinó per la fet, i aquí ha sortit ara la imatge d'aquesta arquitectura de la ciutat, l'estudi de la masia, que segueix sent fonamental, suposo que pels arquitectes, però també pels historiadors, no? Per tots els que ens dediquem a aquesta àmplia història rural. De fet, el tema dels masos, de les masies, als quals ens hem dedicat tota una sèrie de gent, des de la història, des de l'economia, però també des de l'arquitectura, en aquest cas, ha estat un dels temes que ha seguit en Noni, no? És com un dels seus temes fixos, perquè va començar amb aquest estudi de la masia, perquè ha acabat, a més, amb un bon nombre de restauració i d'obres directament a algunes d'aquestes cases i, per tant, les coneix de manera interna. Jo crec que uns quants de nosaltres podem recordar que com a president del centre jo diria que es va empenyar, perquè una altra característica del Noni és que és tossut, i suposo que aquí també hi estarem d'acord, tots uns quants, es van tossudir amb que havíem de fer un col·loqui de tardor sobre la història del mas català, sobre el mas medieval, i vam fer un col·loqui de tardor sobre el mas medieval, que segueix sent la seva publicació referència, és a dir, per tots vosaltres segueix sent referència.
Ell, a més, hi va publicar un dels articles, però és que tot el concepte, tota la idea i tota la tossuderia va ser, de fet, al cap d'un o dos anys, on se'n va fer un al Consejo Superior d'Investigacions Científiques, al CSIC, i el doctor Rigo va de reconèixer que el noi els havia posat la mà per la cara perquè havia fet el col·loqui abans que ells. De fet, sobre publicacions dels masos o de masies, sobretot de com serien aquests habitatges, de quan comencen a augmentar, és a dir, perquè a vegades tenim tendència a veure les cases com si fossin mòbils, no? En el moment en el qual, com demostra el noni, aquell mas passa a ser de tres cossos, és que en altres coses allà hi ha més diners. No només hi ha més gent, sinó que el que sobretot hi ha més diners. O quan fas la sala molt gran és perquè tu vols demostrar que tens la sala molt gran i, per tant, no cal només, no és una cosa estàtica, sinó que aquell edifici està dins el món en el que s'està visquent. De fet, publicacions del nom, jo també recomanaria la Masia Catalana, aquesta de l'editorial Brau, que a més són coses que fan il·lusió, eh? És a dir, que després del cap d'uns anys resulta que acabes publicant un article en el mateix lloc on el publica el noni, a mi és una de les coses que m'ha fet més il·lusió, eh? És a dir, i cadascú té les seves coses, però és veritat, no? Imagineu-vos o poseu-vos en el meu lloc. I finalment, fa que quan Joaquim Maria Puigverd, no? Professor de Girona, comença a estudiar tota l'obra d'en Danés, l'altre gran arquitecte que es va dedicar a la masia i vol reeditar els llibres del Danés, doncs aquí va buscar és el noni, perquè de fet és el noni, o és el Jeroni Moner, perdó, qui més l'ajuda en aquest cas. Per mi és una de les crítiques, i per això hi he parlat tant, eh? Una perquè és un dels temes amb els que jo em sento còmode, parlar del món rural, parlar de pagesos, parlar de remences, parlar de masos. L'altra cosa és perquè ens lliga, sense venir per motius familiars, que també són uns altres motius que ens lliguen, però que sí que ens han permès altres coneixements. I un altre dels temes en els que el noni em va iniciar i em va permetre participar és en el tema de la Farga de Banyoles. I és un tema que jo sé que a alguns els costa més, els costa menys. La Farga de Banyoles és, sens dubte, fos el que fos, això ho dic com a historiador, eh? Com a professor de Barcelona, i per tant, després que em vinguin a demanar explicacions si calen aquells senyors regidors. Però la Farga de Banyoles és, sens dubte, un dels edificis que cal conservar, que cal protegir, però tampoc el que ens posem a discutir si és de ferro, si és de l'arbre, el que és, ja ho trobarem, però sí que cal protegir. De fet, és una altra de les tossuderies, en diria, en pla positiu del nom. No? És a dir, aquesta Farga, com funciona i per què ens interessa la Farga, o per què sembla que li interessa la Farga, o per què és impossible conèixer la Banyoles de l'època moderna si no tens clar que hi ha una Farga que està donant tota una sèrie de riquesa en aquesta ciutat, no? Aquesta Banyoles que s'ha fet del noni, que Banyoles s'ha fet del noni i el noni s'ha fet de Banyoles, per molt que tingués la gana d'anar en un altre lloc, no? Perquè al final d'això es tracta. Tant li fa, no? Si la Farga és una cosa o és una altra, cal conservar-la i aquí és veritat que la feina de noni és tossuda, no? És a dir, al llarg dels anys hem anat veient com és una de les seves que ell no oblida. I jo, com t'he dit que seria molt breu, perquè em sembla que m'estic empollant massa ja, voldria fer una sèrie de punts. Si coneixem en aquests moments la Banyoles que coneixem de l'època medieval i moderna, i aquí no crec que parli com a fillastre o que em traeixi el subconscient, és gràcies a la feina del noni. Gràcies a que ens ha demostrat, i si alguns de vosaltres heu tingut el plaer, i a vegades quan estava al centre ho feia, de posar-vos al mig de la plaça Major i que el noni comenci a explicar en aquesta casa abans hi havia aquest, i aquesta casa és així, i aquesta casa és d'aixà, no? I com ha fet tot el seguit de les cases del barri vell, no? Gràcies a les transcripcions d'alguns cambreus de Banyoles que van fer el Víctor Farias, que va participar en Llistó també, i que van facilitar-li, no? És a dir, però com el noni ha anat reconstruint casa a casa, família a família, qui hi ha a cada casa. Jo d'arquitectura en sé molt poc, i tota l'arquitectura que se li deia amb ell, però jo sí que entendria, o jo entenc, que la seva manera d'entendre l'arquitectura és que l'arquitectura no són pedres, sinó que són persones que viuen a les pedres. Que l'important és estar bé a casa teva i saber on ets i per què ets on ets. I això és una mica el que ens ha demostrat en Banyoles, no? És a dir, qui ens interessa saber què hi havia a la placeta, què hi havia a la plaça, qui vivia aquí, qui vivia allà, com anaven
aquests reis. I l'altre, acabaré de seguida, eh? L'altre gran element del noni, no? Que són recs, l'aigua. L'aigua de Banyoles, que és fonamental, sabem que si no, no seríem aquí. I acaba amb les pesqueres, que és el que està treballant ara i que està oferint-nos una vegada més tot el seu coneixement, perquè si us fixeu, a més, treballa les pesqueres, però ho acaba de dir en Pau, és que n'ha fet de pesqueres. És a dir, és que les ha viscut per dins, les ha viscut per fora, les ha viscut per tot arreu. I té un gran coneixement de Banyoles, però en una concepció, en diria, global, total de la història. És una altra manera de treballar, no? No és la dada per la dada, sinó és el coneixement general, que naturalment es fa extensiu al Pla de l'Estany, sobretot en tota l'època que va treballar amb la Catalunya Romànica, i recordo, també el Gentriell, recordo, anar a Medina Esglésies i sabent que tot aquest territori conforma un tot. Acabo, per mi el noni ho és tot, i suposo que això ha quedat clar, i si no em tornaria a dir. És un curiós empedreït, diria jo, és un curiós amb la bona significació de la paraula curiós, que necessita saber-ho tot abans de poder fer res. És curiós de tots els punts de vista i és tossut. I és tossut, i això és molt positiu, perquè vol dir que tira endavant i que sap allà on va. Per mi és un dels darrers exemples del saber total, del saber complet, en aquests moments que tenim tendència, no? A tancar-nos en un espai i a tancar-nos en un segle o a tancar-nos en un objecte d'estudi, almenys ens ha demostrat que cal saber de tot i que no cal saber de res. I ara un apunt personal, esclar, perquè si no, no hi seríem aquí, no? Què voleu que us digui? No el conec de tota la vida, però no és veritat que el conegui de tota la vida, però sí que el conec de tota la vida. Perquè de fet en Noni era algú abans de ser el marit de la meva mare. De fet ja el coneixíem abans de ser el marit de la meva mare. Jo sempre he dit que va ser un privilegi tenir el Noni tan a prop, és sens dubte un honor haver compartit tant de la meva vida, de la nostra vida amb tu, sobretot perquè els que el coneixeu, suposo que compartireu, que amb el Noni pots comptar. I a més el Noni no et diu res. A mi, i ara amb confiança, de les coses que em fan angúnia és quan el Noni em diu que m'equivoco, perquè si no li diu que t'equivoques és que t'has equivocat, perquè si no t'ho diria. O a mi, com a mínim, si no, no m'ho diria. I sobretot jo al Noni només li puc agrair profundament que m'ensenyés a saber que es podia viure d'una altra manera. I sobretot que hagi estat el millor avi que la meva filla podia tenir. Gràcies. Després d'aquesta primera visió, continuarem amb un anàlisi més arquitectònic i ho farem amb el seu company i amic, Arcadi Pla, que aquests dies m'explicava la il·lusió que li feia aquesta xerrada. L'Arcadi és arquitecte i exerceix professionalment a Girona des del 1969. En despatx propi ha realitzat una gran quantitat de projectes reconeguts nacional i internacionalment. Finalista en diverses edicions dels Premis FARC, ha rebut el Premi Nacional de Patrimoni Cultural per la restauració de la Basílica de Montserrat, el Premi FAT del Jurat i de l'Opinió amb l'edifici d'habitatges de protecció oficial a Sant Ponç i el Premi Bona Plata per la restauració de la Farinera Teixidor de Girona, entre altres. Professor de projectes a l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona i a La Salle, ha estat jurat en diversos concursos, ponent en múltiples cursets i jornades universitàries i també ha realitzat conferències i comissariat exposicions arreu del món. Membre fundador d'Arquitectes per l'Arquitectura i acadèmic de la Real Acadèmia Catalana de Belles Arts Sant Jordi, ha col·laborat en la redacció de diversos llibres i articles. Estem molt satisfets que ens acompanyi aquest vespre. Fixeu-vos que aquí, jo hi he posat, jo patia perquè potser ens repetirem, però m'agrada molt que ens repetim, perquè tinc la impressió de que repetim amb la coincidència, no? Hauries de parlar de Noni, de l'arquitectura de Noni, i jo vaig pensar, és que jo parlar de l'arquitectura de Noni sense parlar de la interacció que hem tingut, del que jo he après d'ell, és impossible. I per tant,
Jo passaré una mica volant sobre l'arquitectura i parlaré de les coses tan importants que m'han passat al haver conegut i treballat per en Noni. De fet, ens vam conèixer l'any 1970, no sé si te'n recordaràs, i em va caure molt bé, i espero que tu també quedi. També hi havia una sèrie de coincidències, o sigui, estava a punt de casar-se amb la meva dona, per cert, havia nascut aquí al carrer del Canal. La meva mare era de Can Mas Miquel d'Usall, vivia al carrer de la plaça dels Torers, quan es va conèixer amb el meu pare. I, per tant, doncs, la meva relació amb Banyoles sempre ha estat d'una intensitat important. I, per tant, us demano excuses una mica de no explicar-me pel tema de l'arquitectura, per bé que parlaré de les impressions que jo he tingut al veure algunes de les peces d'en Noni. Començaria per dir que en Noni és tot el que s'ha dit abans, generós, treballador, molt bon organitzador i, per tant, capaç de dirigir equips. Jo, com que he estat amb equip amb ell, m'he sentit molt ben dirigit i hem compensat molt bé, diguéssim, la manera de ser que tenim cada un de nosaltres. Començaré parlant de l'arquitectura, perquè la primera casa que em va ensenyar que havia fet és la casa aquesta de l'Esquinçat. I on vaig quedar absolutament... Jo estava, acabava de sortir de la carrera i m'imaginava les cases quadrades amb una coberta de dos aigües de teula i de sobte veig una casa que té doble façana amb un moviment d'obertura i tancament especialíssim, sofisticat per l'època, doble façana, caixa d'ombres, i em vaig quedar francament impressionat. Bé, aquesta casa és tan impressionant que alguns arquitectes joves d'ara fan aquest tipus d'arquitectura, o sigui, i estem parlant de fa 50 anys. Per tant, imagineu-me jo que, diguéssim, ja quan acabes la carrera, bueno, jo sempre dic, heu dit que dono classe, jo dono classe perquè no en sé prou i continuo estudiant. Doncs imagineu-vos el que seria quan jo tenia 24 anys, no? Bé, la segona casa que em va ensenyar és la casa de Vilanova Conell, que em dona la possibilitat que en Vilanova, en Xavier Vilanova, era cosí dels meus cosins, perquè jo tenia la tia Rosita Vilanova casada amb un Mas Miquel, i per tant en Xavier també era de família. I d'aquesta casa voldria destacar una qüestió. Les influències que hi havia internacionals aquí ja. Hi havia la influència del que s'estava fent a Anglaterra, la influència italiana. No només amb la formalització, sinó amb aconseguir una casa d'una riquesa volumètrica a partir d'una planta tan simple. O sigui, mires aquesta planta tan simple i si ho comparem amb la riquesa, diguéssim, de la seva volumetria, et dona l'autèntica mesura de la capacitat de Noni, aquí encara hi havia l'Albert, però vaja, jo em sembla que si el Cerdà Banyoles segur que vas parlar més amb en Xavier. Bé, doncs, això és el que em va impressionar, diguéssim, aquesta capacitat de ja de tenir mirades externes en el petit món que una persona té quan estudia la carrera d'arquitectura. L'altra casa que també em va agradar molt és la Masgrava. Ha sortit ja aquí, i també ho agraeixo perquè en parlo molt poc, però una casa amb una parcel·la dificilíssima, lògicament que tenia unes vistes, té unes vistes estupendes, però solucionar-la amb una sola tramada, i a més, quan entres a dintre, té una riquesa d'espai, perquè té un espai continu, tremendo. O sigui, sumar la senzillesa del plantejament amb la riquesa de la solució, això jo ja vaig veure que realment acabava de conèixer amb un arquitecte doncs, del qual aprendria molt. I així es va ser. O sigui, ens vam trobar en el Col·legi d'Arquitectes, una colla de... Érem, el Col·legi d'Arquitectes érem, no sé, 20 o 25 arquitectes. I llavors hi havia
doncs, una desena que eren molt joves. I els joves van venir molta força i van començar a muntar coses. En Noni estava a Cultura, a mi m'havien fet secretari, en Terrus estava a l'arxiu, etc. I van començar a muntar el col·legi a la nostra manera. Amb una mica de sorpresa per part de la gent gran que anaven allà a avisar i a emplenar els seus plans. Nosaltres anàvem a aprendre i sobretot es va canviar des tot el procés de cultura. Això va fer que, per una sèrie de casualitats, el col·legi va comprar la Pia Almoina i havíem de ser més arquitectes, però al final vam quedar tres. I els tres que vam quedar són aquests d'aquí, que són en Benet Cervera, en Pau Descansi, en Noni i jo. Estem aquí al Castell de Bellver. I he posat aquesta foto perquè fixeu-vos que el que parla, el que explica el que estem veient, és en Noni. I això és molt important, perquè, diguéssim, determina l'àmbit allà on hem d'aprendre coses. Després també es van parlar, també, però ell havia fet el guió del que havíem de parlar. I així es va ser que, jovenets que érem, aquí hi ha aquesta fotografia, em fa gràcia que tots tres formant, Benet, en Pipa, en Noni, òbviament, i jo, també jo en aquella època també fumava. I ens trobem aquí amb un encàrrec, que és l'encàrrec per la nostra vida, encàrrec del Col·legi d'Arquitectes, a davant de les escoles de catedral. I llavors, amb un edifici interessantíssim, fet de trossos d'altres edificis, i vam anar buscant i vam trobar una solució molt radical. I ens la van deixar fer. Això vol dir que teníem una certa capacitat de convèncer a la gent, al trio. Ens enteníem molt bé. Vam fer el projecte en el meu despatx perquè jo era el de Girona, perquè en Benet estava entre Barcelona i Figueres i en Noni estava a Banyoles, lògicament. En Benet anava molt bé perquè sempre arribava una mica tard i llavors li explicava, mira, hem pensat això. Bé, feia 20 minuts que discutíem. I sempre feia una pregunta que és importantíssima en arquitectura. Per què? I allò ens desmuntava bastant i ens tornava a posar a lloc. Aquí vam aprendre moltíssimes coses. I passo aquesta imatge, la imatge de la dreta, que és el dibuix del projecte, que malauradament els arquitectes es van arruïnar a principis dels anys 80 i no van acabar. Després hi han fet moltes obres, estan molt bé totes les obres que s'han fet, i aquí vam fer, diguéssim, aquest cos principal, que era un cos d'una radicalitat molt moderna, molt jove, molt jove. I aquí aquest dibuix el poso perquè és un dibuix que està fet a 6 mans. I vam treballar tots tres. Si us hi fixeu, per exemple, les plantetes segur que són d'en Noni, perquè aquests arbustos rodons són d'en Noni. Hi ha altres coses, com les pedres, que també són bastant d'en Noni. Podria tirar les ratlles llargues, eh? I en Benet devia pintar sombres. Però és un plano fet a 6 mans. I al costat hi ha una fotografia de l'església, les Mongetes, quan van comprar aquest edifici, a la segona meitat del segle XIX, van decidir fer una església. Van fer una església bastant senzilla, però la van fer en un dels espais importants, com veieu aquí aquests arcs que apareixen. I aquesta foto, hi estem tots tres, o sigui, no anem a dreta, en Benet a esquerra, i jo que sóc el que tiro la foto. Estem tots tres aquí. I aquí hi vam aprendre molt. Perquè aquest viatge que vam fer a Mallorca, vam anar a veure el Col·legi d'Arquitectes de Mallorca, que és un edifici meravellós, si aneu a Palma, és dels edificis que cal veure. I allà vam veure que havien comès una sèrie d'errors i nosaltres aquí vam decidir de no fer-los, seguint els aprenentatges del que hem vist, que vam anar a fer a Mallorca uns quants dies. Va venir també l'Assumpció Nagonsa, la dona d'en Benet. Bé, segueixo. D'aquí vam fer el projecte, ens semblava importantíssim, i això és una cosa que vull destacar, que hem compartit molt amb en Noni, que és poder harmonitzar coses modernes amb coses velles. I van dir, ah, les monges van fer aquesta porta d'entrada a l'església, la mantindrem, i la reixa, la mantindrem. És que s'ha de tancar. Farem una porta que tanqui però que no toqui la paret. I aquesta porta que es veu aquí, quan es tanca, són dues correderes, es tanca i no toquem el vell i el nou. Un altre punt
contacte entre nosaltres. I aquí vam fer doncs, aquest gran vestíbul supermodern, que té tanta força que inclús les intervencions que s'hi han fet després, doncs, mira, encara es manté. Perquè estava fet amb aquell ímpetu que teníem. Segueixo. També vam obrir un pati i aquí es veuen els arcs que vam recuperar. Alguns estaven per fer, dos, els altres quatre, pràcticament les monges no sabien ni que existien. Els vam fer i després es van demanar de cobrir-ho. I el vam cobrir seguint el mateix criteri formal i compositiu de la gran caixa. I en Noni, que ja, llavors ja érem molt amics, diu, m'han encarregat una cosa, el convent de Sant Domènec de Castelló d'Empúries. Diu, per què no ho fem junts? Diu, vinga, fem-ho junts. També s'ha de dir que, gràcies a Déu, tots hem tingut bastanta feina després, quan ens vam fer una mica més grans. Però en aquella època, doncs sí, tot el que vingui. Aquest edifici estava molt malmès. En Noni va tenir el privilegi d'arreglar-ho posteriorment, fent-hi el nou ajuntament, i també vam fer una proposta radical. Quina proposta vam fer, que en Don i jo, va ser col·locar aquesta espècie d'hivernacle d'entrada que ens permetís reproduir el tancament de tot el claustre de l'antic convent que havia estat destrossat. Ens semblava que era aquesta espècie de gran estructura, ens aguantava el sostre allà on se recolzava la tramada dels arcs i que donava una entrada doncs, una certa importància, marcant la importància del que havia de ser un edifici públic. Bé, després va venir la qüestió aquesta de les masies. O sigui, les masies, ja vaig veure aquest dia amb el del senyor Figueres que ja hi havia un seguiment per part dels arquitectes de Banyoles de les Masies. I un dia Noni m'ha dit, en Josep Riera i tots els arquitectes joves de Banyoles estem fent les masies, per què no vens a fer-ho nosaltres? Vaig dir, que vols et convides? I vaig apuntar. I vam començar a extendre l'anàlisi. I per què ho vam fer això? Per una sèrie de coincidències que van existir. Per exemple, l'arribada d'Aldo Rossi. L'Aldo Rossi va crear, diguéssim, un sentiment nou en els arquitectes, que tots, quan havíem acabat la carrera i que érem joves, creiem que l'única arquitectura que es podia fer en el món era l'arquitectura moderna. I que el passat hem de restaurar l'arquitectura moderna. I en Rossi va dir, no tant, perquè l'arquitectura és tot un seguit. La història de l'arquitectura és un seguit, la continuïtat, el que parlaves abans, no? I això va provocar que hi hagués un congrés, que jo no vaig assistir, que no ni en Josep sí que hi van anar a Santiago, em sembla que era. I en aquest congrés es van trobar amb Aldo Rossi i es van trobar amb una sèrie de personatges curiosíssims que estaven preocupats per temes similars. És a dir, per veure què passava amb el que nosaltres sempre hem dit, mal dit, la gent mal diu perquè l'arquitectura popular. Jo crec que nosaltres creiem que l'arquitectura popular no existeix. L'arquitectura és arquitectura. Potser la fa un paleta, però les masies que tenen gran interès són fets per mestres d'obres que en sabien tant com si haguessin tingut, bueno, més que molts del títol d'arquitecte. No? I aquí vam conèixer, a través d'aquest grup curiós de suïssos, italians, etc. Tot aquest grup dels que feien la revista del 2C Construcció de la Ciutat. I aquí hi havia en Carles Martí, arquitecte fantàstic i que per desgràcia doncs, ens ha deixat i ha estat bastant comut. I després hi havia, per exemple, doncs, en Salvador Tarragó, l'Antonio Armesto i tots els altres. Aquests ens trobàvem amb alguns en l'Escola d'Arquitectura perquè en aquell temps jo vaig entrar a l'Escola d'Arquitectura més tard que en Noni, vaig entrar jo l'any 78. En Noni estava a la càtedra de Rafael Moneo, jo estava a la càtedra de Via Plana, i els anys que vam coincidir, perquè després em sembla que el 80 i pico tu vas deixar un temps o el que sigui, anàvem a Barcelona en cotxe. I un dia anàvem en cotxe d'un i un dia anàvem en cotxe l'altre. No cal que us expliqui la quantitat de problemes del món que vam solucionar en aquells viatges en cotxe. I a més, els vespres
dels dilluns ens trobàvem a la República en Bambanet, que tornava, i l'Assumpció, que tornàvem de Figueres i acabàvem de arreglar el que ens quedava per arreglar la setmana. Ja ens preparàvem la setmana. Lògicament parlàvem d'arquitectura i de tot l'altre. Bé, arrel d'això ens van convèncer de... Clar, nosaltres, aquell temps, no teníem, va, teníem feina, però ens ho sobrava algun dia. Llavors, m'estipular que un dia a la setmana, que quan ploïa, quan venia el bon temps, ens anàvem a fer aixecament de masies. Un dia a la setmana agafàvem el cotxe i vinguem. Què farem? Cap aquí, cap allà. Me'n recordo, jo tenia un cotxe, un 130, aquell cotxe va pujar fins als llocs més imprescindibles de l'Alta Garrotxa, aixecant tota la cara, venim a aixecar el pla. I els estius també teníem l'assistència de la gent més jove que teníem als despatxos o gent que s'apuntava per fer això. No? I aquí hi ha una altra qüestió que volia parlar, i aquesta és la portada del número de la revista, és un número doble. Es pot trobar a internet, hi ha PDFs de tot. I aquests dibuixos que dibuixàvem, un dibuix MPR, en el que vam aprendre moltíssim de la relació de l'arquitectura amb el paisatge. També s'ha de dir que en Noni donava paisatge, juntament amb l'Elias Torres de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, donava una assignatura tot curiosa, feia uns treballs estupendos amb els alumnes, i per tant, aquesta lectura de la masia, no només com les coses que explicaves tu, però també en relació amb el paisatge, la col·locació de les peces, com es col·loquen les peces, com es col·loquen els afegits, tot això ho vam anar aprenent. I d'aquí... Ara dic que no. No vol. No vol. Què se li ha de dir? Hi ha un ordinador central per... Però doncs això, anàvem i fins i tot algunes vegades venia la Maria Geli, ja funciona. Venia la Maria Geli i ens tirava fotos. I em sembla aquestes dues fotos d'aquí, una amb una pallissa del Vall de Bianya, que estem en Josep, lògicament Josep Pindoni eren els fundadors d'això, jo era el sobrevingut, però fixeu-vos que l'altre també és de Vall de Bianya, són dos dies diferents. Aquesta foto l'havia de la Maria o el Josep, no recordo ara. I per tant, diguéssim, aquest reflexionar sobre l'arquitectura, veient-ho, prenent mides i analitzant com estaven construïdes les coses, ens va ensenyar moltíssim, moltíssim, moltíssim. Va? Ah, perdó, eh? Jo? Aquest coneixement tan transversal, bueno, va arribar el moment, és un exemple que he posat, però tots tres i els nostres, entre cometes, ajudants, vam acabar fent cases masieres. Tots tenim una sèrie de 4 o 5 cases, xalatets, que són xalatassos, com és aquest el cas, de cases masieres, cases amb coberta dels aigues, amb un eix central, amb una espècie de gran sala de convint central. I doncs, tant era l'obsessió que teníem. Bé, doncs, seguim això. He posat precisament aquesta és una de les diverses cases que no hi té, potser inclús més interessant, però he anat picant d'allà on t'he trobat, no? Però aquest coneixement transversal ens va fer trobar molta amistat. Bueno, aquesta és una fotografia que vam aconseguir fer en la font de mossèn Cinto, del Duquet de Segró, en el que segurament que coneixeu aquí, des de l'esquerra, en Xavier Geli, que és un parent meu, que també és arquitecte, el senyor Baireda, del Duquet de Segró, i jo, el meu cunyat, en Vicenç Illa, Coromina, que molts coneixeríeu, va ser alcalde de Serinyà, desaparegut doncs, fa poc, també, i doncs, allà al costat tenim en Toni Bramon, que segur que té tantes anècdotes o més que nosaltres, perquè en Toni va ser doncs, la mà dreta de Noni, després encara ens explicarà una cosa, la Madeu Fabra. Llavors hi ha en Josep, al costat hi ha en Noni,
En especial en Johnny Rodeja, arquitecte de Figueres, que estava pel despatx, veig en Prats, en Quim Beverdell i en Pep Portella, aquesta empresa que són banyolins il·lustres, o sigui, qui guanyava els banyolins, ja ho veiem, eh? Però, bé, següent. Un dels que vam conèixer era en Toshiaki Tange. En Toshiaki Tange va venir, és un arquitecte japonès, fa molts anys que viu a Barcelona, amb la Gabriel, la seva dona, que estava escrivint una guia d'arquitectura, que ens la va regalar, jo tinc una còpia d'arquitectura pels japonesos, està escrit tot en japonès, no s'entén res, comença cap a la dreta, cap a l'esquerra, ens la va regalar, i també va arribar per fer estudis de Gaudí. Però tots ja que ens van fer molt amics i aquestes fotos són de dues trobades que vam fer i una d'elles tenim en Noni, que és una cosa que vull subratllar, ensenyant coses del paisatge de la comarca de Banyoles. Gràcies. I per tant, amb aquests coneixements transversals ens va permetre... Mira que jo... Soc de família electrònica i... Per tant, quan en Toshiaki va dir tinc a Arata Ishizaki i la seva dona que volen venir a Girona, clar. Vinga, potser em convides. Mires i aquí tens en Noni, que era el que explicava. No sé si podries fer en català, segurament, però tenim en Toshiaki Tange, Arata Ishizaki, que després seria el premi Pritzker, la Hiko Miyawaki, la seva dona, que es va morir no fa gaire, una gran escultora, si treuen al Caixa Fòrum de Barcelona, hi ha unes escultures. I l'altre és en Tsuichi Fuji, que és l'arquitecte que va fer el Palau Sant Jordi, perquè el Arata Ishizaki ens va explicar que cada mes donava una volta al món. I d'aquesta volta al món passava 3 dies a Barcelona. Pels altres 27 era el Tsuichi Fuji, i en Toshiaki, entre altres. I aquí aquesta foto m'agrada posar-la perquè l'Ishizaki i la seva dona es van dir que sí. Li vam ensenyar-lo al Col·legi d'Arquitectes i diu, what do you mean about that? I diu, està bé, anem bé. Després, aquesta és una trobada amb la colla suïssa italiana. Que tot això era en Doni, en Josep, i llavors ja també ja formava part de tot això. Per exemple, aquí tenim en Daniel Vitale, a l'esquerra, catedràtic del Politècnic de Milán, jo em sembla que encara està en exercici, en Josep disfrutant de la trobada, la parella del metge és l'Heraldo Consolacio i la Marie Claude Betrix, grans arquitectes de Zúrich, que vam estar amb ells, te'n recordes que ens van invitar, vam dormir a terra a casa seva i després vam anar a dalt del Ticino amb una casa del pare i vam estar allà, i jo, com que conduïa el cotxe, em van deixar dormir al llit. Els altres dormien a terra. Després tenim la Dolly i en Noni. Els altres dos eren amics de l'Heraldo de la Maricón. Tot això produïa un transversament d'idees, perquè l'Heraldo estava fent un totxo així sobre l'arquitectura rural, la masia del Ticino. I per tant, en aquest coneixement hi havia aquesta perpètua interacció. Una altra cosa que em va tocar compartir amb en Noni, que és un privilegi, és que ens van encarregar el pla del barri vell de Girona. El pla del barri vell de Girona es va trucar a l'alcalde, Quim Nadal, i va decidir que posar dos arquitectes ja consolidats, una mica madurs. En Noni tenia 41 anys i jo 36. I hi haurà dos ajudants joves, Josep Fuses, que havia tingut 15 anys, que tenia 27, i en Tim Viader, que tenia 28. O sigui, ens va fer molta il·lusió amb en Noni, que nosaltres érem els consolidats, érem els arquitectes que ja teníem doncs, una certa prestància. D'aquí més, molt important, perquè també ens hi van passar moltes hores, fent aquest plano, que no surt entera aquí, aquest plano que veieu, a la dreta, aquí sí que hi havia la mà de tothom. Jo recordo haver fet algun pi. Tu, Noni, sembla que alguna palmera havies fet també, perquè aquí teníem un equip de gent, aquest plano és enorme, eh? És un plano. Pescava uns 500, tot el barri de Vell de Girona, enorme. I també, diguéssim, que tots aquests ensenyaments sobre el coneixement, el territori, la vegetació, el paisatge,
el vam poder fer aquí. I realment també vam aprendre. I després, com que anàvem a donar classes a Barcelona, en Noni estava a la càtedra d'en Moneo i allà tenia un dels seus professors, que era en Carles Ferreter. I jo anava amb els meus, amb el Via Plana. I en Carles es va dir, tu, ha sortit un concurs a Torroella, ens hi hem de presentar. Nosaltres, que som l'allà, pau, pau, tu que has fet unes cultius, va, les presentem-se. Ens hi vam presentar i vam guanyar. Jo crec que vam guanyar, vam fer un edifici que ara està una mica modificat, però que l'important que té aquest edifici és que no és un poliesportiu. És un poliesportiu al costat del Montgrí i, per tant, l'edifici té mímesis de certes coses, inclús hi ha una torre rodona, des de la qual es veuen les medes i el darrere de la grada és un passeig per mirar l'Empordà. O sigui, mires l'Empordà i entens a Josep Pla. És un lloc magnífic precisament per això. O sigui, vam guanyar, el vam fer, i cada vegada que ens hem trobat, aquesta és una fotografia, la repeteixo, també torna a ser en el Col·legi d'Arquitectes de Girona, d'un dia que en Carles havia vingut a donar una conferència. I, diguéssim, el Noni ja de maduresa, amb les obres de major envergadura i importància. No els hi he posat totes, però sí que, per exemple, aquest aparcament del Trueta. Fixeu-vos en vosaltres, tots els pàrquings públics que s'han fet d'una certa dimensió, és una nau industrial. No n'hi va fer un edifici que corresponia, diguéssim, amb un nivell d'arquitectura que no se li espera en un aparcament. I això és el que voldria subratllar. Ja s'ha parlat doncs, del parc de Darrere Muralla, que va fer amb en Pep Sasurca, que també va explicar que s'ho havien passat molt bé fent-ho. I aquesta fotografia de la casa de la qual se n'ha parlat abans, trobo que reuneix una mica les coses que li interessen a en Noni. Viure. Tenir un lloc allà on puguis descansar i sobretot la cultura, els llibres i la llar de foc. Me'n recordo quan venia a treballar amb tu allà a l'Abat Bonito, sempre hi havia la llar de foc encesa. Les maquetes allà a mig fer. I jo trobo que aquest espai el vas fer per tu, punyetero, o utilitzava l'altre. I ja ha estat dit també, a mi m'agrada aquest planet perquè és molt d'en Noni, perquè a cada racó apunta, aquí s'ha de mirar això, aquesta és l'alineació d'això, aquests arbres d'aquí no me'ls toqueu, aquest és el vial que... És a dir, és una cosa que, per exemple, a classe parlem molt ara, perquè com que tot va amb l'ordinador, va tan de pressa que no hi ha temps de pensar. I sempre diem, fem les coses una mica a mà, perquè a mà va més a poc. I això, l'ensenyament, lògicament les pesqueres, magnífiques, totes dues. Una altra qüestió que en Noni sempre m'ha meravellat és la capacitat de harmonitzar vell i nou. Això, diguéssim, que seria la influència escarpiana, no? els italians, lògicament l'escarpa ens ha representat molt, però jo voldria dir que en Noni quan actua amb aquest respecte per la peça o per l'espai, aquesta és l'escala de Castelló d'Empúries, tornem allà mateix, i col·loca les seves peces modernes, les col·loca amb una autonomia pròpia cada una d'elles. És a dir, podries veure el nou sense el vell i el vell sense el nou. I això és molt difícil de fer, perquè normalment, si veu cada desastre intentant unificar sense harmonia les coses, i això també en Noni ho tenia i ens ho va ensenyar. Me'n recordo la primera vegada que vaig anar a la llotja del TIC, un dia d'aquells que feien coses, al principi havia vingut alguna vegada, vaig veure aquest passamà i vaig dir, ostres, a partir d'ara vaig de copiar aquest passamà. Per això te'l poso d'aquí. I després, la capacitat de fer una casa amb discreció. És a dir, aquesta operació de restaurar una casa antiga i no començar a fer renovacions. Perquè està clar, en el fons, la vida és molt llarga, però l'arquitectura, en ciutats com Banyoles o Girona, pot estar aquí des del segle XIII i, per tant, no vindrem nosaltres a arreglar. Per tant, treballar amb moderació amb aquest tipus de context és molt important. I la quantitat d'obres que ha fet de Banyoles, jo ja, mira, estem en un espai
fet d'ell. He posat aquest perquè és un tema dificilíssim. Què fas aquí amb aquesta rotonda que existia aquí a la plaça Sant Pere? Doncs fa una qüestió contundent, primant una manera de travessar-la i per tant crea, diguéssim, un paisatge per al que ho ha de creuar. I he posat aquesta foto perquè amb el cuento aquest dels suïssos i de més viatjava. Vam viatjar bastant i acabo. I aquí hi havia en Lluís Pau que se'ns va apuntar en un viatge que vam fer a Suïssa, en aquest viatge que comentàvem. Lògicament, hem d'anar ja a Ginebra, però despistem-nos una mica, són 180 quilòmetres d'anar, 180 de tornar, hem d'anar a la Toret. Per anar a la Toret, allà, són les reverències. Lògicament, no ni ens estava explicant la presència del volum de l'Església. I aquí, un altre viatge que vam fer l'any 1982, perdoneu-me llargo, ja acabo. L'any 82 vam decidir fer un viatge als Estats Units amb Josep, Noni, jo, i l'Eduard Bru, que després seria un director de l'escola, el director de Barcelona, però va donar com quasi junts ell i jo. I resulta que en Moneo llavors estava de catedràtic a Princeton. I li van dir, mira, anem a Filadèlfia. I va dir, bé, vull a Filadèlfia, com el tren, i vengo. I va agafar el tren, va venir i ens va ensenyar, vam anar a veure tota l'arquitectura de Filadèlfia amb ell, entre ells, que està a la casa, és Cedric. Us ho dic perquè en aquesta fotografia i en la que ve es demostra l'apreci que Noni, tots li tenim, però que li tenia i li té en Rafa Moneo. O sigui, en Rafa Moneo va estar tot el dia per ell. A més, ens va invitar en el menjador il·lustre allà de Esto está lleno de premios Nobel. Vam anar allà a dinar, va ser un dinar extraordinari. I he trobat aquesta foto fantàstica que us passo. Si us hi fixeu, en Moneo agafa en Noni del bracet i li està explicant amb ell. Els altres estem aquí, jo estic a la foto, em sóc el col·lectiu. Però en Moneo li està explicant com si li expliqués al seu germà el que està veient, amb una proximitat que, més que definir amb en Moneo, l'altre premi Pritzker, defineix amb en Noni. I un altre viatge que vam fer divertidíssim, vam anar a Suècia i Finlàndia, aquesta emoció que vam sentir quan vam estar en el despatx de l'Albert Aalto, que havia mort un any abans de ser-hi nosaltres, que vam poder saludar, estem aquí amb en Martín, amb l'arquitecte Mikko Merklin, que estava fent l'òpera d'Essen, llavors entrant aquí ens va provocar una sensació d'absoluta religiositat gairebé. I també vam anar aquí, tinc aquesta foto que em fa molta gràcia, perquè aquesta casa és la casa experimental de Murat Sala de l'Albert Aalto. I veure que l'Albert Aalto, que aquí ja era un arquitecte consagrat, que és una casa dels anys 50, que està buscant maneres de representar materials, dius, aquest tio no en sabia prou encara, i encara estudiava. És a dir, que la repetició de trobar-nos amb aquestes situacions es anava molt bé. I acabo amb aquesta fotografia, que és una mica el que desitgem tots, i en Noni, que tenim aquí baix a la dreta, disfrutant del sol de Finlàndia, penso que era el final de l'agost, voltats d'una obra mestra, que és el campus del Taniemi. No? En Noni ens ha ensenyat sempre, com també ha dit els que abans han parlat de mi, que jo, doncs que ho ha fet seguir tot i espereu que ho continuïs fent seguir tot. La feina, jo ho heu dit, l'existència de l'amistat. I per tant, només me queda una sola fotografia, que és repetir l'aplaudiment que et vam fer el dia que et van donar la medalla. O sigui, xerrada, perquè ahir em deia, ostres, jo és que en 15 minuts no em faig prou per parlar d'en Noni. Està fantàstic. Bé, i acabarem aquesta ronda
amb la seva gran implicació esportiva, social i cultural que ha tingut en Noni i segueix tenint amb la ciutat de Banyoles, com precisament es va exemplificar amb el discurs de l'entrega de medalla d'or de la ciutat l'any 2017. I ho farem amb en Josep Callís. En Josep Callís és arquitecte titulat per l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona l'any 2001, té el postgrau en rehabilitació d'edificis, d'habitatges del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya i és màster en mecànica de materials i estructures per a la Universitat de Girona. Soci de Callís Marés Arquitectes, on desenvolupa tot tipus de projectes, col·labora des de fa 15 anys amb l'arquitecte Jeroni Moner, amb el que ha realitzat, entre altres, la reforma del Museu Arqueològic de Banyoles i el Pla Especial de Recs. Actualment compagina l'activitat arquitectònica amb la docència a la Universitat de Girona i la Fundació Politècnica de Catalunya. És també cap de serveis de formació de l'Escola Cerda de la Demarcació de Girona del Col·legi. Bé, primer de tot, doncs donar-vos les gràcies per poder ser aquí. Jo tenia preparat una mica aquesta part més, no, d'aquest concepte, més esportius, que més o menys en Pau ja ens els ha explicat, però sí que m'agradaria apuntar una mica aquesta recerca d'aquesta època, que això d'en Noni no conec prou, sinó que he intentat buscar documentació, i m'agradaria de la part esportiva, que jo crec que s'ha dit de la part més important, una cita d'una entrevista que li vam fer quan va ser pregoner el 2002 a Ràdio Banyoles, que està en el Cartipàs, pel qual en Noni defineix que l'esport, diu, l'ensenyament més important que s'aprèn practicant esport aquí és el de l'amistat. T'habitues a treballar en grup i a sacrificar-te perquè l'equip guanyi. És una mica el que tant l'Arcadi com la Rosa també han apuntat tot aquest aspecte, és a dir, aquest valor de l'amistat i aquest treballar en grup que l'Arcadi ens ha demostrat aquesta facilitat, aquesta manera de treballar. Un altre dels aspectes, ja passant una mica la part del TIN, fa poc, en una visita que vam fer al TIN, que serà el meu centre d'estudis, en Noni m'explicava com coses que arquitectes d'ara no sé si ho farien, al moment de la rehabilitació, d'aquesta lluita de recuperar aquest edifici, en Noni, com Xer Riera i d'altres, doncs van llogar una mena de màquina, ell van fer el sorrejat, per tant, dintre un núvol de pols, que es veu que hi havia algú fora, una mena de manivela que feia entrar com d'aire i que havien de sortir cada 30 minuts perquè no aguantaven més, i al cap d'una setmana encara treien la pols del nas. Per tant, aquesta implicació, aquesta part polièdrica, també no només des de l'estudi, sinó a posar-hi les banyes i aquesta tossuderia de la lluita. Després hi ha la part també política, aquesta de la implicació en la formació del fundador i col·laborador de la plataforma progressista, per aquesta gana de transformar aquestes Banyoles en aquesta època postfranquista, una mica també amb les seves obres, que jo diria que són aquesta època com més contundents, no? Més provocadores, en el sentit positiu, per despertar una mica la població. Fa poc, mirant un documental de la televisió, doncs vaig saber que l'oncle de Noni, Joan Alavedra, era secretari personal del president Macià i Companys, per tant, potser aquesta part política també li ha vingut. O com a mínim aquest tarannà que té, que jo trobo que és molt correcte, que mai és discordant, sinó sempre aquesta entesa, potser també ve d'aquesta part. Després, en principi, doncs, seria aquesta part més, i parlaria la part més personal, que una mica la relació que va començar, de fet, la meva relació amb en Noni va començar fa uns 15 anys, que vaig anar un dia, jo estava arreglant una casa, que és la que visc al barri vell, davant de Santa Maria, i volia fer una consulta, i m'havien dit, doncs, que hi havia un Noni, no? Que ja havia sentit a parlar, que és l'arquitecte que en sap més, i que, a més, doncs, el podia orientar. Així que li vaig demanar, la porta em va tenir la porta oberta, lògicament, com tots els estudiants, que alguna vegada hi ha anat, en Pau també el vaig conèixer a casa de Noni, precisament, i el dia que vaig arribar hi havia en Pere Castanyer, que estava reunit amb en Noni, que estàvem parlant del projecte museològic del museu, que estaven acabant de discutir. En Noni em va fer sentar, em va convidar a sentar-se allà al costat, i doncs, a través, primer poder com a delineant o dibuixant una mica passant entre els plànols, va ser una mica
el principi d'aquesta amistat i d'aquesta col·laboració. Però, de fet, la primera vegada que vaig sentir mencionar anònim no va ser, a part de, diguéssim, de la meva família, que sempre em deien, si vas arquitecte has d'anar a veure anònim, o dir que doncs, no hi havia anat, anava com allargant, sí que amb el temps que poso en ordre, l'any 96 jo estava fent tercer de carrera i tenia un professor que, era més, diguéssim, més monòton com a professor, que ha fet la biblioteca de la Universitat de Girona, Javier San José, però la compartia amb aula i al costat hi havia un professor que era molt més divertit, més dur, era bastant dur, jo no tenia professor, però anava a escoltar les seves classes i per tant abandonava aquell professor i m'anava a escoltar l'altre, que per mi tenia molt més interès i veia que era molt més motivat. En aquell moment, un dia, com que em veia massa regularment, em va preguntar tu d'on ets, no? I dic, jo soc de Banyoles. Després de deixar Banyoles molt bé, em va dir, diu, perdona, dic, tu saps on era jo el 21 de juliol de l'any 69, el moment que l'home posava per primera vegada els peus a la lluna? Jo vaig dir, no. Diu, jugant a la petanca a la plaça Major, amb anònim. Per tant, és aquest, jo aquesta vivència, doncs veig aquesta, suposo, em trasllada d'aquella època més, no? Més exclusiva, més... I això em va portar també a la plaça, no? Aquestes obres inicials que compartien doncs, amb l'Oliver Illescas, que ja els heu ensenyat, i tornem a la plaça, que de fet és el centre de la vida banyolina i que en Noni doncs, hi ha passat quasi regular en Noni de Dolors, el seu grup d'amics i companys quasi regulars com un rellotge. Jo us diria que, com a mínim l'època que jo conec de 8 a 9, sempre els podies trobar, no sé que estiguessin a fora de Banyoles, o fins i tot en mal temps. De fet, fins fa pocs anys, si volies localitzar en Noni, era bastant complicat. O trucaves de 9 a 10 del matí, que era l'hora, si no, després no localitzaves i per tant quedava anar de 8 a 9 a la plaça. Ara és molt més senzill, perquè fa un parell d'anys que té molt. Deixeu-me llegir un fragment. Tornem a la plaça, una mica... Una mica un fragment també del seu, no, del seu pregó, que va ser sobre de la plaça de l'any 2002. Noni ens diu, des d'aquest angle privilegiat, em refereixo a Can Grilló, el que fem a la plaça, al marge de les tertúlies, reunions i nocturnitats, he mirat i remirat aquesta plaça, he contemplat la seva arquitectura i m'he fet moltes preguntes sobre la seva formació i transformacions. I m'he donat innombrables detalls. En definitiva, l'he vista com un ésser viu que ha anat canviant al llarg dels segles, el qual admires cada vegada més i del qual vols saber la seva història i, naturalment, en vols fer participar els altres. És una mica aquesta, no, aquesta imatge de la plaça que he subratllat així és en negret, aquests punts que trobo que formen part, diguéssim, de la forma de treball del noi que conec. En aquest cas, una petita, això és un dibuix de l'any 65, és una cosa, del noi, fixeu-vos en aquesta pulcritud, aquesta qualitat de dibuix. En aquest cas, també, no? És aquesta imatge polièdrica, això ho té allà en el seu despatx, que sempre em va cridar l'atenció, l'altre dia vaig anar a tirar una foto, aquest detall, aquest disseny, aquest tipus es va construir l'any 2005, que diu per les dones de casa, que és aquesta joia, per tant no és només el edifici, no és només pensar en la ciutat, sinó també aquests moments o de restauració, que comentava que també de restauració de ceràmica antiga que havia recollit quan feien les obres que llançaven del Col·legi d'Arquitectes. Voldria posar aquesta frase d'en Jordi Serrallepí, que és un personatge important floquet, que en certa manera, la seva manera d'entendre el dibuix em fa pensar molt en Noni, perquè és aquesta manera d'entendre una mica la professió i la vida. Diu, per dibuixar cal observar amb atenció, si observes coneixes, si coneixes estimes i per tant protegeixes. Per tant, aquí ens lligaria també amb aquesta forma, no? com en Noni s'ha aproximat
en aquests edificis, en aquests edificis més patrimonials de Banyoles, en aquest cas els dibuixos amb aquestes anotacions, podríem tenir aquestes en l'altí, aquestes anotacions que si bé tots mireu, segur que en qualsevol publicació de Banyoles hi ha algun blanc que hi apareix, doncs segur que està fet en Nònia, amb aquestes superposicions de les diferents, no? El monestir, les diferents superposicions i estudis, no? Aquesta riquesa de plànols més enllà d'un simple dibuix, sinó que aquesta, això ja ho fa, no? Els nous mitjans informàtics de l'AutoCAD treballar per capes, doncs ja ho feien en aquesta època, o aquest de Santa Maria. També cal destacar, és a dir, el paper de l'arqueta, no? com a durant un temps, durant molt de temps, com quasi el vigilant de l'arqueta, perquè si volies visitar-la, a part d'aquest disseny de la pròpia arqueta, que és un disseny magnífic, el que tenia les claus era anònima, que seria el codi, després al final ho va traspassar a l'administració, però aquesta implicació de que l'arqueta s'havia de quedar a Banyoles, de defensar el patrimoni en el seu lloc. I tornant una mica amb aquestes paraules subratllades en negreta, del mirar i remirar, aquesta capacitat d'observació, d'anàlisi de l'entorn, a través de la plaça, l'estany, el museu, el monestir, tots aquests edificis, la Farga, que també n'hem parlat, el Barri Vell, els Recs, que han estat els seus companys de viatge també importants. Se'ls ha mirat i remirat, dibuixat i fotografiat. Qui no l'ha vist entrar a les obres, o les en marxa al Barri Vell, és una cosa que jo costa, si no és la meva, doncs entrar i investigar-ho tot, buscar aquests vestigis patrimonials que cregui que podrien ser o no, o investigar a veure si poden aparèixer, o aprendre notacions i mesures en edificis a carrers, a través d'un tros de paper o amb una llibreta. Fa uns mesos m'explicava encara que quan tenia 30 anys es passava molts dissabtes remenant l'arxiu de l'Ajuntament, les llicències de les pesqueres, i encara tot aquest treball que va haver de 30 anys, ara doncs, acabarà d'estar treballant per donar-li forma de llibre. Per tant, és aquest mirar i remirar. Fer-se preguntes seria l'altre, no? I buscar, investigar més en la seva formació. Encara abans d'aquesta última operació, em deia que intentava sortir, caminar i fer aquest itinerari que quasi era travessar fins al monestir. Segur que amb aquesta mirada incisiva, reflexiva, buscant respostes a aquestes preguntes que li van sorgir i a la vegada poder trobar doncs, confirmacions de les hipòtesis i les teories plantejades. Quan es preparava per al col·loqui de tardor que es va fer sobre Santa Maria, sortint de casa, allà davant, encara recordo, mirant tot el volum de l'entrada, que és del 1800, no sé la data, i em deia, cada vegada que el miro m'agrada més. Es trobo més interessant. Algun dia l'haig de dibuixar amb més precisió. Si mireu el seu arxiu, té dibuixat doncs, moltes de les pedres, de les finestres gòtiques de Banyoles mesurades quasi carreu a carreu, i a part de tot el material de Masia, però el seu arxiu seria un arxiu digne d'investigació. I a més hi ha aquesta part que em vol fer participar els altres, és a dir, és aquesta transmissió a través, doncs, com a president del centre, que va potenciar molt la revista, el monogràfic de Quaderns, aquestes investigacions, aquesta, no, de posar en valor allò del Bagan, muntar la revista del Bagan, i després, quan el Bagan, els últims temps, també escrivia la revista de Banyoles, no, aquest, durant bastant de temps, aquest reportatge, doncs, mensual sobre algun tema relacionat amb l'arquitectura. Quasi jo m'atreviria a dir que amb el mateix que tocaria seria com el continuador, aquesta part que he vist jo, de Jaume Botinyà, d'aquest element de protecció. I tot aquest treball que ha fet, aquesta insistència, aquesta tossuderia, doncs ha portat tot aquest patrimoni local que tenim, doncs en els últims anys ja han acabat configurant, ell com a redactor o la majoria doncs, del pla especial del nucli antic o com a dir, el pla especial de protecció del patrimoni, doncs tenim ja una certa seguretat que totes aquestes lluites que porten tots aquests temps doncs, queden protegides per al més enllà.
últim volia parlar una mica del RENS, també aquest treball que he tingut la sort de fer els últims anys, perquè ha sigut llarg, ha sigut una mica llarg, perquè a vegades és com una cuina que fa xup-xup, i que a vegades es para i torna a arrencar, però és important doncs, poder-hi reflexionar. I tenim, repassant, allò, imatges de tot recorregut, una mica com, no sé si m'atreviria a dir, com l'Espinàs, en aquells llibres de viatge, doncs en Noni s'ha recorregut i s'ha patejat, i jo, últimament, doncs, el seu darrere també. En aquest cas es queixava que anava massa ràpid, però els quilòmetres que vam fer són considerables. Fixeu-vos tots en la nota, prenent apunts, parlant amb la gent per voler integrar més. I després una petita feina que ara n'hi ha per fer. Durant molts anys també han recollit aquells projectes que es tenen al barri vell i amb, no sé si el 2010 o doncs, la font estudiant, la pagarem perquè li muntés una mica tots aquests plànols, no? Per intentar, que encara no està acabat, però tenir aquest mapa, aquest plànol de la Banyoles, bàsicament seria medieval, però del segle XVIII, com era el segle XVIII, les voltes i tots aquests vestigis medievals, que després aquí hi hauria. És doncs, aquest una mica més detall, que és un treball que té molt per cor. També en paraules seves, diu, quan venia a Banyoles, el més important per mi era fer vida al carrer. Una cosa impensable a l'Eixample de Barcelona. Per tant, jo crec que ha fet molta vida al carrer, que se l'ha trepitjat, que ha parlat amb la gent i que, doncs, per acabar, m'agradaria llegir un petit fragment de la introducció del llibre de Banyoles vora el llac, Jaume Ferriol, de l'any 65, que ja venia per Banyoles, que es va l'autor tractat als 5 cèntims de fa 2 anys. Diu, tothom es creu que el seu poble és el millor del món. Els de Banyoles també ens ho pensem, naturalment, però en aquest cas hi ha una diferència ben remarcable. Banyoles és el millor del món, almenys ho diu la gent de per aquí que té fama d'enteniment. Jo no seria tan agosarat de dir que som el millor poble, ja podem dir ciutat, del món, però sí que us asseguro que després de la implicació de tots aquests treballs que hem vist de Noni, Banyoles ara és molt millor. Gràcies. Moltes gràcies per aquestes tres visions tan particulars i diferents de Noni i de la seva vida i de la seva obra. No? Normalment obrim, quan acabem aquesta triple visió, un torn obert de paraules o de qüestions. Intentarem ser una mica breus perquè ens hem allargat una mica, ja són 9:45, de però esperant que torni Noni, no? I així podem fer una closa. No sé si algú té alguna pregunta, alguna qüestió cap a els tres ponents que ens han acompanyat, o si, per exemple, per la interpel·lació que li han fet, no? En Toni Bramont, doncs ens vol explicar alguna cosa també de la seva experiència amb Anna. Se sent, ostres, de massa. Bueno, va, jo, veient aquella fotografia que l'Arcadi ens ha passat, jo tenia 17 anys allà. I sí, de fet, vaig començar amb en Noni a fer delineant
quan t'ho explico, de fet, la gran experiència ja ha passat, gràcies al... ha passat al seu despatx i, lògicament, em va canviar, ha tingut el futur de vida que volia portar a nivell dels estudis i tot això, gràcies a passar la meva pel despatx d'en Noni. També, com que també jugava a Terpola, també hi havia una certa... i feia gràcia perquè inclús l'havia tingut més o menys de monitor també, com feia un curset de natació i tot això, que esclar, lògicament la implicació amb en Noni va ser tremenda. I després vaig tenir la sort que li faltava algú que dibuixés, jo era molt jovenet, acabava de fer l'FP1, aquells moments i això, i vaig començar a treballar. Vaig veure un món totalment diferent. Un món de cultura, era meu, veia molt seriós, molt seriós, ell, com una persona. Era molt més seriós aquella època quan vas més cap aquí, molt més, una persona dura i amb molt de caràcter. Però bé, les anècdotes serien, ara veig que entra, serien innombrables en aquella època. No explicaré les quatre anècdotes que poden arribar a fer amb cada gràcia. Recordo que doncs, en el seu despatx, en les coses que teníem la ràdio posada, el del dia que feia l'Helena Francis, hi havia molt de silenci. Allà al despatx. Estudia d'escoltar l'Helena Francis perquè realment era el hit de la programació que teníem. No? Vol dir que aquest sentit de l'humor, en aquest sentit de l'humor, doncs està bé. I realment, el record de sempre i tal, és que realment passava moltíssima gent al despatx. No? Era un no parar, també moments de festa, moments, recordo molts moments del futbol, que era impressionant, es feia a l'estadi, del despatx, i ràpid, diguéssim, aprofitava, com bé deia, tots plegats, diguéssim, aquests moments de la vida, aquests moments bons i tot això, doncs tot això, és clar, era molt petit, ens ho anàvem visquent moltíssim. Però jo només tinc poc a agrair, diguéssim, realment, el nivell o la influència forta d'estimar, hem dit abans, la cultura, d'estimar, doncs, en cas l'arquitectura, estimar tots aquests moments, aquestes coses culturals i fer-ne, diguéssim, fer un cert seguiment i també doncs, col·laborar-hi, com he fet en moltes ocasions, i també treballar-hi amb altres coses, i realment, diguéssim, l'aprenentatge d'ell, diguéssim, cap a mi, diguéssim, jo li puc donar, només puc donar gràcies a l'agraït que estic, diguéssim, per realment la visió de la capacitat de ser curiosos per aprendre, no? Diguéssim, aquesta curiositat, diguéssim, realment és molt bé. No vull allargar més, perquè seria magàfic i felicitats amb noi i espero que acabem acabant de col·laborar amb moltes altres coses. Gràcies. Moltes gràcies, bon vespre. De seu les 10 a casa, per tant. També seré molt breu, però en tot cas, primer, un plaer enorme que molt content que en Noni ens pugui acompanyar. I dels col·loquis de tardor és l'únic que ens pot acompanyar, no? I que avui estiguis aquí, Noni, també vol dir que te trobes millor, amb qual cosa ens n'alegrem tots. Però, sobretot, com un alcalde d'aquesta ciutat, el que li fa falta és tenir persones com en Noni, perquè sempre el tens de col·laborador. I una persona que s'estima la ciutat com a Noni, ja n'hi ha, però n'hi ha pocs, no hi ha de més. Per tant, gràcies, perquè l'estima és immensa. Però la col·laboració també. És a dir, per venir-te a dir que hi ha coses que no li agraden, és cert, escolta això, no, sembla bé, sempre des d'un absolut respecte, però alhora també sempre està disposat a ajudar. És a dir, jo, em sembla, Noni, que és el que hem tingut amb més nòmines, no? És a dir, perquè al final, jo fa 14 anys soc alcalde i no has deixat ni un dia de treballar per l'Ajuntament, perquè en definitiva és per treballar per la ciutat. I la veritat és que el preu és el que menys importa. El que més importa és poder hi ser. Pla de Reis, quan hi ha una cosa, escolta, jo ja hi seré. Poum, no hi hauries de ser, pum, en el Poum també hi és, no? En tot, jo ara no podria dir, moltes de les coses que hem pogut fer a la ciutat al llarg dels anys, segur que en Joan Solana, que va precedir a l'alcaldia, també sempre tenies en Noni de col·laborador, de persona que ens ajudava, no? I ens ajuda. I si res més no, aquests divendres a la tarda, que a vegades quedem, allò un parell d'hores, o
fins al vespre, fins a l'hora d'anar a plaça, però que, en definitiva, en dues o tres hores fas un repàs de tota la ciutat, de tot el que hi ha, de tot el que veu, tot el que no veu, i també alhora, a vegades, el que diu jo, per dir-li, escolta, a veure, això com ho faries, això com ho veus, això com ho faries. Per tant, per nosaltres, Joan, si estàs d'acord amb mi, ha estat un assessor, i és un assessor extraordinari, excel·lent, perquè sempre hi és i no té mai un no, perquè quan dius una hora no hi és allà, i si és a les 10 del vespre també, per tant, això cal agrair-te. Per tant, avui, no, doncs, aprofito't per, en aquests 5 cèntims, per fer 5 cèntims del que tu ens ajudes, i sobretot per agrair-t'ho i agrair-te l'estima que tens per aquesta ciutat. Gràcies, Mani. Bé, si us sembla, amb aquestes paraules de l'alcalde i amb la visió que hem tingut de Noni, que entre altres l'hem definit com a passional, tossut, harmoniós, reflexiu, discret, curiós, amic i molt generós, donaríem per tancada aquesta tercera sessió dels 5 cèntims d'aquest any, agraint sobretot la presència de Noni entre nosaltres avui.